Els pisos de temporada són un tipus d'apartament pensat per les persones que venen a Barcelona a passar només un espai de temps concret. Que el de temporada ha d'estar perfectament equipat i moblat perquè la persona que arriba pugui venir només amb les seves maletes i es pugui instal·lar directament en el pis. Són 2 mesos de fiança, el preu, que és una cosa important també, normalment en el de temporada és entre un 25 i un 30% més que el lloguer d'estàndard, sempre i quan s'ha de tenir en compte la zona, l'estat del pis, però es pot arribar a aquesta diferència i fiscalment el lloguer de temporada el propietari no se'l pot deduir a la declaració de renta, mentre que el lloguer de llarga durada sí. L'única cosa i el més important que la persona interessada en llogar un departament de temporada és que ens ha de justificar la temporalitat. La temporalitat pot ser o bé per un motiu de feina, per un motiu d'estudis, per un motiu mèdic, on hi poden haver d'altres, però sí que necessitem aquest document en el que posi quant temps estarà aquesta persona a Barcelona. El temps que aquesta persona estarà a Barcelona serà el mateix pel que nosaltres podrem fer el contracte de lloguer. És a dir, si aquesta persona ve a fer un màster, ens presenta la matrícula del màster, que són de 18 mesos, doncs nosaltres farem el contracte de temporada per aquests 18 mesos. Donat que els nostres llogaters de temporada venen per un projecte de feina o bé motius d'estudi, és molt interessant que dintre del preu de lloguer ja estigui inclòs la wifi. Perquè veieu una mica com hauria d'estar un pis de temporada, doncs, per exemple, tots els gots, tots els plats, tot plegat, aquí no hi ha. La rentadora, evidentment, el rentaplats, el forn, hauria d'estar tot perfectament equipat. Hauria de tenir també tovalloles, almenys un joc de tovalloles, un joc de llit, perquè ens podem trobar que algun dels nostres llogaters ens arribi un diumenge i no hi hagi manera de no pugui anar a comprar res del que necessiti. Aleshores, tenir un mínim perquè ell quan arribi, com hem dit abans, que es pugui instal·lar com si ja fos casa seva.